Bona, soc Jordi Busqué, propietari de Vins i Licors Ca l'Àngel, i estem aquí, que m'han enredat una miqueta, per fer un vídeo per explicar-vos una miqueta els vins de l'Empordà. En aquests dies irem presentant diferents vins de la denominació d'origen de l'Empordà, que està des de vins de l'Alt Empordà com vins d'aquí del Baix Empordà de la zona de Calonja, els quals engloben unes 41 cellers, els quals elaboren vins molt interessants, els quals la gent jove que ha arribat a l'Empordà estan canviant tota la filosofia de fer el vi. O sigui, tots aquests vins que hi havia hagut abans de l'Empordà, que eren vins amb molta barrica, vins amb molt de gust de la mateixa barrica, de cuiro que se'n diu, tot això ha anat minvant cap a uns vins amb molta més expressió, molt més frescos, molt més tocats per la tramuntana. Juntament amb el mar Mediterrani aconseguirem tindre vins i garnatges molt interessants i també altres varietats que se'n van recuperant d'abans de la filoxera. Per tant, us iré fent un petit resum de diferents cellers, els quals crec que estan començant a apuntar a ser grans cellers o que estan fent ja en aquests moments grans vins.